Xbox. Perdoneu el retard, estava reunit amb el meu comptable. Últimament passes molt temps amb el teu comptable, eh? Vols dir que no estudies finances d'amagat? I d'on les has tret totes aquestes cadenes d'or? Vols dir que no estudies d'amagat per ser un negre d'aquests que canten rap? Bé, tinc una explicació per tot això. Som-hi! A jugar! Un dart! Has guanyat un campionat! Jo hi tenia molta traça jugant als darts fins que vaig matar un home. Ai, la mare de Déu! Li vas clavar un dart? Ah, no, no té res a veure amb els darts. Va ser per un altre tema. No entenc per què m'he recordat ara d'això. Ara drogues? Ui, mare meva, el meu fill és droga! Va repetint els mateixos errors que jo vaig cometre a la seva edat. I els mateixos que vaig cometre 5 anys després. I 4 o 5 vegades més fins a l'estiu passat. Et vens el cos a ionquis a canvi de diners? O... Ai, mare meva, ara repeteix els mateixos errors que jo vaig cometre a la seva edat. No, el Ted és un traficant de drogues. Oh, et guanyes la vida traficant en droga? Sí! Un moment! No us n'adoneu? El meu fill és un traficant. Déu meu, és terrible! Un vulgar camell! Ahà! Vens droga, però només esportistes d'elit! Correcte! Molt bé! Calleu tots, sisplau! Fill meu, això no és el que t'hem ensenyat en aquesta casa. Aquí us hem ensenyat a guanyar-vos la vida d'una manera honrada. Però, mama, és que aquest matí, en només 2 hores, he guanyat 15.000 euros! 15.000 euros? Bé! Bravo!